La veritat, Tothom té xampany? Un brindis per tots els escoles en general de Catalunya, per tots els grups que col·laboren amb nosaltres, els que estan ben relacionats, que són quasi bé tots, i les col·laboracions que fem els uns i amb els altres, i perquè això vagi a més. Jo crec que fora d'això no cal dir res més. O sigui, parlar del que s'ha fet o que s'ha volgut fer o alguna cosa, jo particularment com a president de la secció estic il·lusionat aquest any perquè s'ha fet molta feina i bona. Aquest any hem fet un salt qualitatiu amb l'exploració de la zona de Bernera i, bueno, personalment estic molt content, personalment com a president. I dono gràcies a tothom per la col·laboració que ha tingut amb tots els seus coeficients per tothom. Vale? Bon any, bones festes. Bon any. No faci xic-xic les feines. Bona, Gerard. Sembla un japonès.